una mica d'herbes, el sabríeu denotar-ho? Sí? Pròleg. El novembre de 1838, l'escriptora francesa Georges Sand, de 34 anys, i el músic polonès Frédéric Chopin, de 27, i amb sospites més que probables de tenir tuberculosi, acompanyats dels fills de l'escriptora, Maurice i Solange, van embarcar cap a Mallorca a la recerca d'un paradís de naturalesa verge i exòtica. Inicialment, als viatgers els va fascinar el clima tan benigne, ideal per a la precària salut de Frédéric Chopin, i es van sentir afortunats de gaudir de l'indret més romàntic del món.